Aquest a més quan viren, però no gaire més, eh? Bueno, però sembla que aquí baix sembla que hi hagi una miqueta més de ratxet de la vent i ara van més ràpid que Sant Radoia. Afirmatiu. Aquesta paraula em mola molt. Home que no. Som-hi! Em posaré a riure, eh? Bon dia a tots. Dia 22 de novembre som a Badalona, on avui es celebra la regata del 101 aniversari del Club Natació Barcelona. Es fa aquí, ja que no s'ha pogut fer a Barcelona degut a que estan fent unes obres al passeig marítim i bé, Badalona com a club ha acollit aquesta regata que avui té lloc aquí. De moment va en primer lloc Anna Pujol, que crec que la podem veure per aquí, però encara ens queda una volta de regata. Veritat, Xavis? Perquè els dos us dieu Xavis. Sí, efectivament. Queda una volta al triangle perquè aquesta regata, realment no sé per què, però són 3 voltes al triangle. De 3 voltes, d'acord. Bé, de moment el vent és de terra, que fa que el vent sigui poc constant i vagi rolant, amb el que els que col·loquem les bolles no sabem ben bé com modificar el recorregut i hem optat per no tocar bolles. Això mateix. Marc és el jutge que va a l'altra embarcació, que és, nosaltres som la barca balisadora, per si hem de canviar recorregut, ha decidit no modificar res. De moment estem aquí, veiem què passa. I la vostra feina és de balisadors, bàsicament, en aquesta regata? Correcte. És ajudar a l'altra barca que va al jutge, i si s'ha de canviar recorregut, modificar el recorregut, escurçar-lo, o depenent del vent sempre. Treballeu normalment en el Club Natació Barcelona i Badalona. Sí. Les vostres tasques, quines són a part d'aquestes? Bueno, ell és el director de l'escola de vela i jo soc instructor de l'escola, entre d'altres. Tu quants anys tens, Xavi? Jo 19. 19. I tu? Una mica més. Quants més? 38. I quants anys porteu treballant aquí al club? Treballant relativament poc, perquè jo l'escola de vela l'hem posat en marxa aquest any, i també com a instructor ha sigut aquest any. A les regates, ben bé 5 anys, 6, i n'hi ha algú altre que porta ben bé 7 o 8. Hi ha molta activitat de patir aquí al Club Natació a Badalona? Sí, de patir és potser quan a vela lleugera és en patir de vela és on n'hi ha més. No sé, m'he mogut per altres llocs i aquí a Badalona hi ha bastant ambient i els regatistes són bastant bons. Com ha de ser, no?, ja que el patí de vela va néixer en aquestes aigües? Correcte. Va néixer entre el Club Natació Barcelona i el Club Natació Badalona, els germans Montger que ho van crear, però és veritat que entre els 5 millors d'Espanya n'hi ha 3 que són del Club Natació Badalona. Quins 3 són? Pau Gratacós, Marc Gratacós i Carles Crespo. Molt bé. Demà també es preveu regata? Sí, en principi hi ha regata i depèn de com estigui el dia, doncs segurament es farà. Si avui s'ha fet, jo crec que demà també. Doncs voleu afegir alguna cosa més? No. Bueno, Segur que no. Gràcies a la fotògrafa Mireia, que ens ha acompanyat durant tot el recorregut i ha fet unes fotos segurament molt interessants. Aquí, deixeu-me bé. Moltes gràcies, doncs. Seguim veient per aquí.